Avui als 5 dies parlam de patinatge i és que només queden 3 dies perquè arribi el dijous, que és el dia de la cavalcada dels Reis, i és per això que venim fins en aquest club de patinatge que participarà a la cavalcada. Parlam amb na Tamar, que és l'organitzadora d'aquest grup. Bon dia, com estàs? Buenos días, ¿estamos bien? Primer de tot, molt d'anys enfrontau a carreta amb una il·lusió especial, enguany m'imagino, no? Sí, con mucha ilusión, con muchas ganas de ver magia y de ver a los Reyes Magos. I de Tamar, si t'apareix d'aquí una estona, mos expliques com funcionar un poquet? Muy bien. Moltíssimes gràcies, Tamar, així que, companys, d'aquí uns minuts vos contarem aquí, als 5 dies, totes les formes que poden arribar a fer i com s'estan preparant per la cavalcada. Com sempre, aquí, als 5 dies. Clar, anem a avançar més coses, perquè a més de lo que hem vist ara amb els malabaristes, a la cavalcada de Reis d'enguany també hi participen algunes patinadores. De fet, el nostre company Xavi ara ha anat avui de matí a veure un dels seus ja darrers assajos. Mireu com ho fan. Dijous ja és la cavalcada dels Reis i aquí, com podeu veure, ja s'estan preparant per aquest gran esdeveniment a la fi, sense restriccions, i és per això que venim a parlar amb l'organitzadora d'aquest grup de patinatge. Ella és na Tamar. Bon dia, com estàs? Buenos días, estoy bien, gracias. En primer de tot, molt d'anys, que avui és ja dia 2 de gener. Estàs organitzant tot aquest grup de patinadores, ja m'imagino que moltíssimes ganes, no?, d'un any normal a la fi. Sí, con muchas ganas porque suele ser algo súper mágico para todos los niños y niñas. Nos encanta participar y ayudar a todos y ellas y ellos lo toman con mucha ilusión. Fa quants anys que participeu a la cavalcada dels Reis? Pues creo que 7 años. 7 años ya hace que participamos. I ja n'hi ha, Déu meu. Sí que estàs preparant algun espectacle en especial? Teniu algunes figures, per dir-ho així d'alguna manera, en especial que estigueu preparant de cara al dijous? Sí, mira, para la cabalgata siempre tenemos 2 cosas que podemos hacer. Una, que es donde tenemos que estar parados y hay las plazas grandes y redondas, entonces ahí podemos hacer círculos, elevaciones, las cámaras de televisión también están aéreas y se puede ver mucho mejor todas las figuras. Y luego tenemos otra parte coreográfica donde hacemos cosas de parados porque no podemos avanzar, porque los Reyes Magos a lo mejor bajan a saludar, y también tenemos la parte en la que tenemos que correr más porque la cabalgata tira y entonces tenemos que hacer algunas figuras corriendo y dándole velocidad a la cabalgata. Clar, i és que no és el mateix fer això aquí, que teniu aquesta plaça buida i que teniu espai d'alguna manera, que no en el carrer, no? Que ja canvia la cosa. Sí, tenemos muchas dificultades. La verdad es que yo siempre les digo que son unos campeones y unas campeonas, porque entre los caramelos que vamos pisando con las ruedas, el patinaje que se hace en pista lisa y no en asfalto, y además tienes en cuenta las calles estrechas, con aceras y con niños por delante que puedes atropellar, se dificulta mucho la cosa. Pero bueno, ellos ya son unos profesionales y ya cada año nos acostumbramos más. I de té moltíssim de mèrit, Tamar, moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies i moltíssima sort per aquest dijous que arriben els Reis. Muchísimas gracias, esperemos que a todos os guste mucho y que podáis disfrutar en la cabalgata de nuestro espectáculo y de toda la cabalgata de Palma. Fantàstic, Tamar, i si t'apareix, me vas organitzar tot l'equip. Res, me l'organitzes ara en un momentet que volem acabar amb això, però volem parlar també amb na Júlia, que ella és una de les patinadores d'aquí. Bon dia, Júlia, com estàs? Días, muy bien. Tu quant d'any té? Perquè te veig joveneta, no? De 8. De 8 anys, i fa quants que ja participes a la cavalcada? 4. Aquest és el quart any. I aquest enguany ho duis d'alguna forma especial? Teniu ganes? Sí, tenim moltes ganes perquè tenim molt de companys nous que han venit al club i molta il·lusió perquè mostrar als nens petits la cavalgada dels Reis com ven a la màgia i fer aquest espectacle és algo molt important per nosaltres com patinadors i mostrar el nostre esport. I Júlia, hi ha alguna figura així especial que t'acosti més ràpidament, eh? Un poquet complicat els salts per a mi. És un poquet més difícil, això de piruetes, millor. Fantàstic, Júlia, moltíssimes gràcies per atendre'ns els 5 dies i molt d'anys. Moltes gràcies i molt d'anys. I de companys, vos deixem amb aquesta imatge de la flor que comencen a fer i amb aquest assaig de la cavalcada dels Reis que podrem veure a partir de dijous hora baixa. Tenim moltes coses més que contar-vos, perquè després de publicitat mos visitarà precisament el nostre traumatòleg per xerrar de la bursitis.
i en Todomates també ens contarà tots els secrets del te. Avui, els 5 dies, parlam de te i és per això que hem vengut fins en aquesta botiga a Palma, perquè, com podeu veure, ja aquí sobre la taula tenim 5 varietats i tenim una tassa amb una espècie de colador. Per això saludam a Naina, la propietària. Bon dia, com estàs? Bon dia, encantada. Bé, Naina, ara parlarem del tema del te, però sí que, clar, aquí veiem que tenim, diguem, les plantes completes, però no estan esmicolades ni ficades dins la bosseta. Això, a l'hora de després fer el te, com ho podríem fer? Veiem que el colador potser serveix per alguna cosa, no? Correctíssim. Si qualcú vol disfrutar d'un bon te de qualitat i saborós, hauríem de sempre cercar el te a granel, amb fulla sencera, i, com veieu, és tan simple com tenir un infusor com aquest, una tassa amb infusor, o s'infusor a part, com se vulgui, una tetera, i ficar les fulles de dins, l'aigua calenta i que se faci la màgia. Fantàstic, Aida. D'aquí uns minuts en parlam de l'assumpte. Perfecte. Moltíssimes gràcies i companys. D'aquí uns minuts parlam amb Naina, que ens explicarà totes les varietats que hi ha de te. I això serà d'aquí uns minuts, com sempre, aquí als 5 dies. Ja han demanat a la gent qui li agrada més, qui li agrada manco, però per conèixer més sobre el món dels tés i els més populars també pels consumidors, mos hem desplaçat fins a un comerç especialitzat. Mireu que mos han trobat. Avui parlam de te i és que, com podeu veure, hi ha més de 5 varietats, és a dir, hi ha moltíssimes varietats, però per conèixer un poc més, endinsar-nos un poc més dins del món del te i les seves propietats, venim a parlar amb Aina. Bon dia, com estàs? Molt bé, gràcies per venir. Bé, Aina, venim fins en aquesta botiga de Palma perquè, clar, aquí mos tens preparat una petita mostra de tipologies de te, no? És a dir, mos ficam aquí dins del que són les varietats. Sí, correcte. Tots els tipus de te venen de la mateixa planta, que és la Camellia sinensis, i a partir de la seva producció a fàbrica poden treure el te blanc, el te verd, el te oolong, el te negre i el te obscur o vermell, i cada un té les seves propietats i gustos. Aquí, per exemple, Aina, tenim a taula una sèrie d'herbes, d'alguna manera, per dir-ho, mos podries dir cadascuna quines propietats té, per què serveixen, d'alguna manera, per què s'empren? El te s'empra sobretot per disfrutar-lo, però sí que és vera que amb una mica de perseverància i complementar-lo amb altres cosetes podem extreure els seus beneficis. Per aquí, per exemple, el te blanc és una gran font d'antioxidants, de fet a la Xina se li diu el te de la bellesa. Després el te verd, si d'alguna cosa mos podem aprofitar també són els seus antioxidants i de la L-teanina, que en fi és tot un invent per ajudar-nos a estar millor. Els oolong són molt aromàtics i ens ajuden a relaxar-nos i a estar més tranquil·lets. I després els tés negres ens ajudarien amb el tema de la circulació, la sang, el colesterol. I els tés els tés obscurs o puers serien els més digestius. Clar, que aquest digestiu ja, per les festes de Nadal, m'imagino que heu tingut demanda un poc més en aquestes dates, no? Sí, la gent entre el Nadal i les menjades fortes, el puer ha estat venut, sí. I és que, clar, tu abans m'ho comentaves que moltíssimes persones se centren més en el que és les propietats del te que no beure'l per gaudir-lo, no? Sí, és vera que nosaltres com a superamants del te mos agrada contagiar la passió per el que és el te, la seva història, els seus sabors i gustos aromes, i mos sap un pot de greu quan se fa servir, no? Per els seus beneficis o cercant un profit, que també el té, però necessita molt de temps, necessita beure almenys 3-4 tasses en el dia, no és cap remei màgic, però és vera que mos ajuda i, sobretot, molt de benestar aporta, això segur. Clar, parlant d'història, ara en parlarem d'història, però sí que ràpidament, veig que aquí a les nostres esquenes tenim moltíssims de pots de te, més o manco, quantes tipologies podríeu arribar a tenir? Jo m'estinc unes 100 i alguna cosa, no? Sí, del te tenim 6 tipus de te, com ja vos he comentat, però, clar, a més, nosaltres enguany notam que ha pujat la demanda d'infusions. La gent no cerca teïna, no cerca excitar-se més, sinó que necessita calmar-se i necessita una mica de calma. Per tant, sí que a la botiga hem intentat augmentar una mica més l'oferta d'infusions, i entre infusions, rooibos, tés i de més, sí.
superam el 100. Ja sí que ràpidament, com t'he comentat que parlàvem d'història, de on vos ve aquesta passió per el te? El te, bueno, tant a la meva sòcia com a mi ja mos interessava abans, però va arribar a ser una passió quan vàrem començar el curs de sommelier de te, que vàrem cursar les dues, i quan comences a saber sobre la seva història, de on ve, tot el viatge que proporciona, doncs ja se torna una passió de veres i és apassionant. I té moltíssima història. Aina, moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies i tant de bo que vos vagi molt bé aquest 2023. Moltíssimes gràcies. Molt d'anys. Aina, moltíssimes gràcies, i és que companys, ja ho heu vist, això és el que ens ha contat Aina sobre totes les tipologies de te que podem veure aquí a la seva botiga de Palma. Gràcies, Xavi.